Hola, bon dia, soc la Maria Tucidive, l'alumna en pràctiques del Servei Comunitari Fem Companyia, que vinc de l'Institut Josep Brocolat, i avui us ensenyaré a com canviar el vostre perfil del WhatsApp i penjar una història en el WhatsApp. I recordeu que si teniu algun dubte podeu preguntar en el grup de WhatsApp, o si teniu la necessitat de tornar el vídeo enrere també ho podeu fer. Per la gent que teniu Android, que és el mòbil que es té En primer lloc, entrarem a l'aplicació WhatsApp. La manera d'entrar al perfil i poder modificar les dades és des d'aquí. Tenim la pantalla principal, anem als 3 punts. Després dels 3 punts anem a ajustes o ajustaments, depèn de com tingueu el mòbil, l'idioma. Després d'ajustaments us sortiran les diferents opcions i nosaltres triarem on teniu la foto de perfil. Cliquem aquí i d'aquí ens surt que podem modificar la foto del perfil, el nostre nom o la informació, que això seria l'estat. Per la gent que tingueu iPhone, mireu el vídeo que hi ha a continuació. Estiguem a dintre, anirem a configuració. Quan pitgem configuració, ens sortirà tot el nostre perfil. Ara, tant per Android com per iPhone, la feina per canviar la foto i la descripció serà la mateixa que veurem en el vídeo. Cliquem on hi ha la foto, aquí cliquem on hi ha la càmera. Després de la càmera donem a galeria. Aquestes són totes les fotos que nosaltres tenim en el mòbil. Busquem la foto que volem posar de perfil. Per exemple, aquesta. Nosaltres la girarem i la mourem al quadrat segons el que volem que es vegi. Quan acabem, cliquem OK. I ara ja tenim la foto canviada. Per canviar el nostre nom de perfil, cliquem aquí, canviem el nom i guardar. Nosaltres deixarem el mateix que tenim. I per últim, la informació, anem al llapis i posem el que vulguem. Nosaltres escriurem Fem Companyia. Quan ho tinguem escrit, li donarem a guardar. I ara ja veieu tota la informació que hem pogut modificar. Pitjarem el lloc que està la foto i posarem editar. I quan pitgis editar et portarà a totes les teves fotos i pitjaràs la foto que tu vols perquè allò sigui la teva foto de perfil. I si també vols canviar la teva descripció, també aniràs a configuració i a sota d'editar el perfil et sortirà un escrit i pots apuntar tot el que tu vulguis. I després pitjaràs OK i se't guardarà. I per últim, si vols silenciar algun grup o que no t'arribin les imatges d'aquell grup, hauràs d'anar en aquell grup, pitjar l'icona, baixar i pitjar silenciar. Et sortiran 3 opcions. Si per una setmana, per unes quantes hores o per sempre, i tu pitges l'opció que vols. I si no vols que tampoc se't guardin les imatges, en el meu cas em surt que guardar fotos, pitjaràs allà, et sortirà o sempre guardar-les o mai. I si vols sortir del grup per qualsevol motiu, baixes a baix de tot i et sortirà salir del grupo. I pitges allà i ja està, sortiràs del grup. I per acabar, espero que us hagi agradat molt el meu vídeo, però us tinc que posar uns deures, que seria fer el que he fet jo en el vídeo, que segur que ho feu molt bé. I per últim, m'agradaria que us subscrivíssiu al meu canal i que li donéssiu molts de likes.